Ja hem passat el pic del petroli. El pic del petroli, segons Ja molts està. experts, ja està superat. Sí. Segons molts experts. D'altres experts diuen que no. Per les noves... Nosaltres no som experts, simplement reflectim el que trobem, no? Bueno, és perquè consideren les extroflexions aquestes, no? Sí, depenent del... Bueno, llavors, en quant al consum de l'energia final, per fons de l'estat espanyol, és a dir, que tenim que el 2012 teníem tota una sèrie de productes referents al petroli que també guarden una certa similitud amb el que és l'energia primària, un 44%, allà hem vist que era un 41%, no? Més o menys, o sigui, és predominant molt el consum, i en el quadre de baix, si més o menys els números de dalt són similars al gràfic anterior, i baix veiem que del 2004 al 2012 com ha anat també la generació elèctrica a partir de fonts renovables, solament de fonts renovables. Hi ha un progrés en aquest sentit, el que va ser el progrés aquest no és suficient, perquè, com hem dit, és suficient per a electricitat, i no és poca cosa, tindre un 45% d'electricitat provenent de renovables. Renovables hem de comptar aquí també la hidroelèctrica. Aquí hi hauria ecologistes, naturalistes que dirien això de renovable tal i qual, no? Sí, perquè té una afectació sobre el riu, té una afectació sobre el paisatge, etc. Però, considerant la hidroelèctrica, que depèn molt també de l'any més plujós o menys i tal, tenim una evolució important. Tenim una evolució important del 2004 al 2012 en quant a renovables, tot i les retallades al govern, no? I aquesta tendència s'aguanta, s'està aguantant en aquests moments, perquè s'està instal·lant renovables malgrat les retallades. L'únic lloc que això s'ha quedat totalment aturat és a Catalunya. Però la resta de l'estat espanyol, moltes comunitats, com ara per exemple la Navarresa, està ja generant el 90% d'electricitat amb renovables, 90% a Navarra. I per dir-ho així en fi, i comparant-ho amb Catalunya, per exemple, nosaltres tenim, si ara redueixen, que no m'agrada reduir només a una comunitat perquè el sistema energètic està centralitzat. Llavors, el que es produeix aquí o es produeix a Madrid o es produeix en una altra banda, com que està centralitzat, llavors el que és la distribució, igual ens trobem que l'energia que es produeix a Catalunya l'estan consumint a Portugal, per dir alguna cosa, que són importadors, com la que s'està produint a Extremadura, a la central nuclear del Marall, doncs està consumint a l'altra banda. Això ja són els distribuïdors els que se n'encarreguen. Per tant, m'agradaria parlar d'això en termes del que és el global de l'Estat, perquè és tal com està en aquests moments. Per tant, sí, tenim una progressió en renovables, però és insuficient, totalment insuficient. Bé, i aquí és on hem dibuixat quin és el panorama molt ràpidament, perquè això és molt més complex, repeteixo, però ara el que diríem és com ens agradaria a nosaltres que fos, com volem que sigui. Doncs molt bé, quanta energia necessitem? Aquest és el primer que ens hem de plantejar, perquè el model energètic que nosaltres plantegem està basat en la gestió del que és la demanda. No hem produït per produir i després incentivar la demanda per a poder col·locar tot el que produïm, sinó a l'inrevés. S'entén, no? Llavors, el model, un model que sigui respectuós amb els límits del planeta, un model que sigui descentralitzat i interconnectat, i un model que sigui participatiu, que incentivi cooperatives, petites empreses, i que acaben amb l'actual model d'oligopoli de les 4 o 5, per no dir Endesa i Iberdrola,
que hi ha alguna més i gas natural en tercer terme, però para de comptar. Com es ven això? Aquí m'agradaria potser explicar-ho una miqueta millor, aquest model que nosaltres proposem. No ens inventem absolutament res que no estigui funcionant en països totalment capitalistes, com Alemanya o com Dinamarca. La participació social és importantíssima per a que hi hagi una acceptació per part de la població de la petjada ecològica que genera la generació d'energia, ens agradi o no ens agradi. A Alemanya, per exemple, amb renovables, el 50% dels inversors són petits inversors. I aquests petits inversors, bàsicament, per exemple, amb el que és el desenvolupament eòlic, un 15% de la participació d'aquest 50% és dels mateixos propietaris de solars pels quals passa les instal·lacions fotovoltaiques o les instal·lacions eòliques. La qual cosa vol dir que ells ja són partíceps dels guanys que es puguin generar. I l'altre 35% són petits inversors. Si mirem Dinamarca, això genera a Alemanya un 90% igual que a Dinamarca d'acceptació de les renovables. Dinamarca ens passa el mateix. Tenim unes empreses que en renovables estan obligades en el lloc on s'instal·len a cedir un 30% del seu accionariat o bé als municipis o bé a la mateixa població dels llocs on s'ubiquen les centrals. És a dir, que hi ha un 30% de l'accionariat que per llei estan obligats a cedir. Això vol dir que el que s'ha plantejat ara fa molt poc aquí, per part dels municipis afectats per les instal·lacions eòliques, que han fet una associació i reclamaven, ara que es discutien els pressupostos a la Generalitat, reclamaven un impost. Reclamaven un impost que revertissi directament amb ells i tal. Jo em vaig reunir amb ells fa temps i els hi vaig dir, escolta, si agafeu aquest model, vosaltres heu de demanar aquest model, que poguéssiu participar amb les empreses que us col·loquen al territori, perquè això no deixen de ser almoines. I com diu el poeta, per a què necessitem o per a què volem les molles si podem tindre el passat C. En aquest cas no seria potser el passat C, però sí una participació important en la qual podem tenir uns beneficis directes que repercuteixen directament al territori. Ara, en el model actual, resulta que l'alcalde més espavilat trau un rendiment important quan està parlant a l'empresa, depenent de la seva habilitat a l'hora de negociar, i en canvi el que és més torpe i està bé, tenim les mateixes instal·lacions fotovoltaiques o molins o el que sigui, tenint les mateixes condicions, etc., té la meitat. Per què? Perquè no s'ha hagut negociar, diguem-ne, o perquè l'empresa no ha volgut cedir. I és més, quan l'empresa se cansa d'estar en el lloc aquell i decideix vendre-ho a una multinacional portuguesa o el que sigui, la multinacional que entra ha de torna a negociar a l'alcalde de la baixa el que és les prestacions econòmiques que donen als municipis per a les instal·lacions d'energies renovables. Clar, això s'ha de regular. S'ha de regular per llei i s'ha de fer igualment per a tothom. Però és que més que aquest impost el que cal regular és això. I hi ha un ampli... Imagineu-vos, per exemple, només amb eòlica tenim nosaltres ara 1.170 megawatts instal·lats, quan la previsió que s'ha fet en mapa i que algun dia ens tocarà implantar
serien 4.200 megawatts. Tenim 3.000 megawatts de marge per fer les coses bé, és a dir, aplicar la llei de la competència impedint que Iberdrola i Endesa es facin les ames del mercat. Aquí s'ho s'ha acabat, vosaltres aquí ja no poseu els peus mai més per impedir precisament aquest monopoli. Fomentem el cooperativisme empresarial de noves empreses que puguin trencar aquest monopoli i a més, tant si són cooperatives com si són petites empreses o noves empreses, fomentem això que us deia, participació de les poblacions a través o bé dels municipis o a través de la mateixa ciutadania en l'accionariat. Això soluciona el tema, això soluciona el tema de l'admissió. Això no soluciona el problema de l'impacte ambiental, visual, això no ho soluciona. Però és que, com arribarem a la conclusió al final de l'exposició, serà una cosa o l'altra, no hi ha més. He volgut fer un esment del que és el tema social perquè per nosaltres, per a això és molt important. És molt important, perquè sempre acabarem dient, mira, és que aquí els portuguesos, les multinacionals, no sé quantos, i ho associarem i ho posarem tot el mateix sac. Òbviament, si ho muntem d'aquesta manera, el que estem parlant és de capitalisme pur i dur. Però si hi ha maneres de fer les coses que no siguin en capitalisme pur i dur. I la nostra manera d'enfocar l'emplaçament de les renovables és aquesta que us he explicat. D'acord? No és cap xec en blanc a que vinguin empreses multinacionals a apoderar-se del territori i a fer el que els doni la gana. Perquè es poden fer tantes barbaritats en la instal·lació d'una fàbrica de químiques, per dir-te, com en una instal·lació energètica, encara que sigui renovable. Es poden fer moltes barbaritats. Per tant, la qüestió és que la ciutadania, la gent, poguéssim tindre el control sobre el que es posa en el territori. Aquest és el problema. No l'energia eòlica, la solar o la biomassa o el que sigui, sinó el control que nosaltres en puguem tenir. D'acord? Llavors, com podem aconseguir un model així? Doncs l'escenari que proposem és aquest. Primera, reducció del consum energètic. Es pot, sí, efectivament. No m'hi allargaré, però hi ha estudis molt importants que han fet des del grup de científics per un futur nuclear, que ha fet Greenpeace, que ha fet nosaltres mateixos. I podem assegurar que es pot reduir entre un 30 i un 40%. I això és així. Perquè són estudis que ara no ho detallarem, òbviament, perquè això no ens allargaria molt, però això és així. L'electrificació de la que us parlava abans, de tots els sectors, inclòs el transport. Som a l'estat espanyol el país amb més transport per carretera. Les emissions, no ens enganyem, les emissions a les quals competim i que ens impedeixen posar-nos al nivell del que se'ns demana des d'Europa són en un 40% degudes al transport i la mobilitat, un 40%. Després també venen la ramaderia. Alguns ho discuteixen, que si la ramaderia i que si el transport. Els números que tinc jo són transport un 40%. Ramaderia també és molt important l'efecte que tal. I els atribuïbles al que és la panacea, l'energia nuclear, que ens liberarà del canvi climàtic. És que, a veure, una xifra, no és una xifra, perquè s'ho doneu compte. Les emissions provinents per electricitat, no hi ha ni de res, a Catalunya, per dir-vos alguna cosa, són un 1% del total. L'electricitat, la llum, que és l'únic que fa una nuclear, només fa llum. És un 1% del total de les emissions, que no vull dir que no s'hagi de reduir en tot el possible, d'acord? D'aquí ve el problema que molta gent pensa que és per la contaminació
i en realitat ni és per la contaminació ni és per el que vostè diu de l'electricitat, sinó que les grans petroquímiques són els principals factors que intervenen i que s'haurien de regular. I el transport, la mobilitat i el que és la producció, com la producció industrial, òbviament. Aquí està el gruix de les emissions. I hem de fer tot el possible, també nosaltres des de casa nostra, però els números són els que són, no hi ha més. Llavors, la gestió de la demanda, també us ho he dit abans, és l'adequació del consum a la disponibilitat dels recursos, no al revés. Apostar per la generació renovable distribuïda, què vol dir això? Doncs fomentar l'autoconsum, si amb aquestes paraules pots mantenir millor. La participació ciutadana en la gestió del sistema, que ja ho he esmentat abans, m'estic repetint, però són coses que van sortint contínuament. La informació que permeti l'elecció, o sigui, informació, què és democràcia ambiental? Això és el que ens interessa. La democràcia ambiental és el dret dels individus a saber l'aire que respirem, què és el que porta el que mengem, etcètera. Aquesta informació és vital per a que hi hagi una veritable democràcia ambiental. I és el que ens ha de permetre elegir finalment productes. Si finalment, escolta, el que volem és fotre'ns 2 paquets d'educadors cada dia i intoxicar-nos, és la teva elecció, però com a mínim estigues informat, no? La formació professional, la comunicació que faciliti aquesta implicació social, és a dir, campanyes socials per a fer participar la gent en els problemes que cada dia ens està generant l'energia. Això podria ser extensible a moltes altres coses, però ara estem parlant d'energia. I el suport a la innovació i a la participació social. Aquest és l'escenari que plantegem nosaltres. El consum de l'energia, com seria l'escenari proposat? Doncs, diguem 4 números. El 2050 es produeix una disminució, se produiria, aquesta és la nostra proposta, en consonància amb la menor energia disponible, perquè, òbviament, si érem més habitants, el planeta Terra l'haurem de distribuir millor, i el que proposem és consumir aproximadament una tercera part del que estem consumint ara en aquests moments. Els KTP són quilotones per petroli, tones equivalents a petroli, d'acord? Quilotones equivalents a petroli. És una mesura que s'utilitza en temes energètics. El sector que redueix el seu consum energètic, el que redueix més és el transport, perquè és el que genera més. Pel que fa a les fonts d'energia primària, doncs es produeix un abandó complet de l'energia nuclear. Proposem que el 2030, jo diria que fins i tot abans, acabar amb l'energia nuclear i els combustibles fòssils. Al 2050 les principals fonts primàries d'energia són renovables i el gas natural es converteix en una font energètica de transició. I aquí fem un altre parèntesis, sense allargar-nos molt, perquè em sembla que he dit que faria mitja hora i m'estic enrotllant massa. El gas no ha de substituir a l'energia nuclear ni ha de substituir a cap altra font d'energia que no sigui el carbó. Si tenim un 20% de producció d'electricitat en carbó que produeix 4 cops més emissions que el gas natural de cicle combinat, el gas natural com a energia de transició ha de substituir el carbó, que en aquests moments, com veurem després amb algun quadre, està al voltant d'un 10-12% de producció, mentre que el carbó està al voltant del 20%. Per tant, el que proposem és substituir una energia que encara que aporti que sigui una energia fòssil com a transició
que substitueixen una que està contaminant més, no que substitueixi la nuclear. La nuclear ha de substituir una major implantació de les energies renovables, no hi ha més. Seguim. Bàsicament, aquest seria el panorama que nosaltres dibuixaríem. Ja veieu com